Activa Raval inicia una tercera edició en la que durant uns mesos un grup de veïns i veïnes d'este barri de la ciutat participaran en una sèrie de tallers en els quals podran adquirir una sèrie d'habilitats laborals i socials amb la finalitat de sortir d'una situació de risc d'exclusió social. Des de l'Ajuntament d'Algemesí, amb l'ajuda de fons europeus, es continua treballant en l'iniciativa d'itineraris integrats per a la inserció sociolaboral de persones en situació de risc d'exclusió social. Una iniciativa que en tres edicions busca consolidar-se i que ja compta en llista d'espera per a participar en els seus tallers. Així ho explica Anna Xirbés, regidora de Benestar Social de l'Ajuntament. Sí, la veritat és que és la tercera i és una edició on hi ha molt bon alumnat, que això és molt important, on hi ha hagut un triatge molt bo, on la gent té molta il·lusió per començar. En esta edició el que anem a treballar més és en la gent que cobra una renta valenciana d'inclusió, amb la qual se compromet a seguir un itinerari, per això es diu itineraris d'inclusió. I bueno, com heu vist abans, estan molt il·lusionats per començar i tenim llista d'espera avui. La gent veu que després sí que treballa feina, amb la qual s'alegra. Duguem un barri ara on estem pràcticament en totes les parcel·les socials, pues mira, estem en el barri escola, que és per als nanos que acaben la primària, estem en el projecte Riu, que és per a la salut del barri, estem en Activa Raval, que és per a la integració de la gent en el món laboral, estem en el barri, estem fent quantitat de coses, amb la qual és al veure que també hi ha una participació i un compromís per part de l'Ajuntament, pues estan il·lusionats en intervindre, col·laborar i fer coses. Després sempre ho utilitzem per a revitalitzar el barri. Tot el que se fa després en esta gent que agafem ara, pues és per a, en benefici, pues pintem edificis públics. I ara ja entrarem a millor més en les parts privades, en edificis on puguen els elements comuns estar pintats, les escales, bueno, que estem, la bona convivència. Estem treballant en molts camps del barri, con lo cual ells estan molt il·lusionats perquè d'alguna manera veuen un ajuntament compromès en ells. Esta nova edició es va donar inici amb una xerrada al Centre Sociocultural del barri del Raval, lloc on es desenvolupen part de les activitats. Per una banda, els assistents tindran l'oportunitat d'aprendre habilitats de manteniment d'instal·lacions, fusteria i jardineria, habilitats que posaran en pràctica rehabilitant espais públics i privats del seu barri. Nosaltres el nostre objectiu és que aconseguisquen feina els nostres alumnes o usuaris i el que anem a fer és donar-los la formació per aconseguir aquest objectiu. Anem a pintar edificis públics o espais públics, anem a fer tornejar en madera i pot ser que més tard en metal, electricitat, un poc pues, qualsevol professió que es pugui obrir les portes a aconseguir aquesta feina. Amb l'acte inaugural dona inici la tercera edició d'Activa Raval, una iniciativa que busca l'inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió del barri del Raval. A les portes de l'Ajuntament d'Algemesí s'han tornat a reunir veïns i veïnes per mostrar la seva repulsa a la violència masclista. En esta ocasió es tractava d'una concentració convocada pel consistori en repulsa per l'assassinat masclista de Mònica a Villanova de Castelló. Es tractava d'un acte de condena i rebuig pels fets que van tindre lloc el passat diumenge en la localitat de Villanova de Castelló, fent una crida a la societat per a denunciar fermament tot tipus d'atac contra les dones i unir-nos per a erradicar la violència masclista. L'alcaldessa Marta Trenzano, així com diversos regidors i treballadors municipals, han mostrat la seva condemna a les portes de l'Ajuntament. Amb motiu de la celebració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, l'agrupació d'Ames de Casa Tírius d'Algemesí ha organitzat una sèrie de xerrades i conferències al Saló d'Actes del Casino Liberal, en la que tracten temes d'interès per als seus associats. La primera de les conferències va estar a càrrec de la doctora Amparo Pellechano, la qual va aportar una sèrie d'estratègies per a tindre un envelliment actiu i arribar a una edat avançada en les millors condicions possibles. Anem a parlar d'un envelliment actiu, però més
a més en general d'un envelliment amb èxit, que s'anomena, no? I anem a donar unes estratègies de quines coses fer per envellir d'una manera pues, més saludable i estar en millors condicions. Són coses que tot el món sap, no? Que més o menys molts feim, però se tracta de mantenir pues, la ment activa, el cos actiu, fer una bona alimentació, com cal, relacionar-se, participar, fer vida social. Són les estratègies que n'hi ha que no n'hi ha més truc i ser per a un envelliment actiu. Mantenir la ment i el cos actiu, així com una alimentació saludable i una vida social activa, són elements necessaris per tal de mantenir un envelliment actiu i poder minimitzar el deteriorament tant cognitiu com físic que ocorre a mesura que les persones es fan majors. Se tracta d'això. Envellir és un peatge, jo sempre ho dic, no? És un peatge que paguem per el mero fet de viure. L'altra opció ja saps quina és, no? Si no s'envellís. I n'hi ha un xicot de peatge que se perd, que són les pèrdues de totes les facultats, tant físiques com psíquiques. I se tracta de tindre estratègies per a que tota aquesta disminució, en comptes de ser pues, més encaiguda, no? Se prolongui més en el temps, un bon estat de salut. Des de l'agrupació d'Ames de Casa, Tius Algemesí, cada any es prepara una sèrie de jornades destinades a commemorar el Dia Internacional de la Dona. Així ho explica la presidenta de l'agrupació, Pilar Nogués. Tots els anys, al voltant del dia 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona, ja ho sabeu, l'Associació d'Ames de Casa, pues fem un programa de 4 conferències cada dia de la setmana i acabem la setmana en un soparet així baix en el casino. I cada dia tenim un tema diferent. Avui comença la setmana la doctora Pelechano en el tema de l'envelliment actiu. Demà vindrà Josep Antoni Domingo a parlar-nos de l'últim llibre que ha escrit sobre la festa de la Mare de Déu. Després demà vindrà Emili Gregori i ens parlarà de la poesia de Miguel Hernández cantada per Serrat, que també serà molt bonico. I el dijous tindrem ja el final de les xerrades, ja no serà una xerrada, serà una demostració floral de Maribel Corts. I ja pues, acabarem la setmaneta, un any més, i les dones van acudint i estem molt contentes de poder-ho celebrar cada any. En la primera de les 4 xerrades, els assistents han tingut la possibilitat de conèixer les estratègies que han de seguir per tal de tenir un envelliment actiu. Durant la Setmana Cultural organitzada per les Ames de Casa ha tingut lloc una xerrada per part de Josep Antoni Domingo que, baix el tema La humanitat d'un patrimoni, parlava sobre la part organitzativa de les festes de la Mare de Déu de la Salut. Concretament es referia als festers i festeres que des dels segles passats porten organitzant la festa. Domingo fa una aproximació a la figura del fester i plasma en diferents llistats tots aquells que han format part de l'organització de la festa en algun moment. Mira, és que fa 21 anys vaig publicar el llibre Vestint la festa, però en aquell llibre doncs, descrivia molt bé la festa, tots els seus sentits, les seues emocions, els sentiments, però l'única part que se me va quedar un poc en el tinter va ser la part organitzativa i sobretot la part humana dins de l'organització de la festa, és a dir, les festeres i els festers. I en aquest llibre el que faig, com que són tantes generacions seguides, perquè des de 1600 fins avui, ahir n'hi ha tot un aport generacional uns rere altres, que jo dic, pues això és tota una humanitat. I al ser declarat patrimoni de l'humanitat, mira, veus, aquesta sí que és la humanitat del patrimoni. I ahir el títol de La humanitat d'un patrimoni. Faig una revisió de la història, l'evolució de la festa, perquè en 21 anys m'ha donat temps a investigar i a descobrir noves coses, que avui les exposaré només breument. I sobretot he reconstruït tots els llistats històrics de tots els festers i les festeres. El més antic és de 1662. Són els festers majorals del carrer de Berga. Després ja tinc uns altres del segle XVIII, de 1745 a 1749. I hi ha el llistat més llarg, que és de 1816 a 1900, aproximadament 13. I una altra tirada de llistats anyals són de 1953 fins avui.
Ahir revisa, bueno, reproduïs noms i cognoms dels festers, el càrrec que tenien, si eren depositaris, si eren secretaris, tresorers, el que fora, parla de l'organització dels festers en els seus barris en cada temps i també he refet el torn dels barris des de que existeix des de l'any 1817 fins avui. En la xerrada, Josep Antoni Domingo també va destacar la figura del fester com a element essencial de la festa. Els dos es complementen fins al punt que cap dels dos s'entendria sense la presència de l'altre. Jo, allò que diguem de qui és primer, l'ou o la gallina, doncs mira, si la festa fa el fester, però sense el fester no hi ha festa. De manera que és un binomi que es conjuga i es conjunta perfectament. La festa, l'ànima de la festa són els festers i són dissortadament els menys reconeguts, perquè la festa de la Mare de Déu la tenim molt visualitzada, ens agrada molt, però només és no pensem mai en el treball que hi ha darrere de tot aquest gran espectacle que muntem en dos dies a l'any. I això li ho demem als festers, la seva tasca callada, constant, rellevant-se uns altres, millorant-se en la proposta d'activitats. És a dir, sense els festers no hi hauria festa. Cal recordar que Josep Antoni Domingo fou l'escriptor del llibre Bastint la Festa, que analitza tots els elements de la celebració patronal d'Algemesí.